Objectiu de Desenvolupament Sostenible 12. Garantir models de consum i producció sostenibles. Bon dia. Avui he sortit a córrer en un dia rúfol, però em sento molt viu, potser perquè hi vaig menjar productes bio, i és que hi vaig anar a la fira Biocultura. Per d'on ve la paraula bio, escrita bio? Doncs té un origen molt similar, de fet el mateix, que viu. Són paraules que volen dir coses diferents, però tenen el mateix origen i en algun moment potser han arribat a voler dir exactament el contrari. Ara ho veurem. La paraula bio o viu venen d'una arrel indoeuropea, per tant antiga, fa 3.000, 4.000 anys, que era la paraula que volia dir viure, que era wei. Que maco, no? Que guai que es digués wei, viure. Doncs sí, viure era wei, i l'adjectiu viu era vivos. Doncs aquest vivos va passar al llatí vivus i d'aquí, en el català, viu. Remarco la V baixa, tot i que ara la majoria ho pronunciem, confonem V baixa i V alta. Aquest mateix vivos de l'indoeuropeu va passar en el grec bios, directament, pronunciat en V alta. Per tant, l'origen és exactament el mateix, encara que vulguin dir coses diferents. Deia, però, que en algun moment el seu sentit ha arribat a ser l'oposat. Per què? Doncs perquè algunes marques comercials han fet servir la paraula bio no per voler dir que és un producte orgànic, ecològic, sinó per voler dir per fer trampes en el mercat. De fet, l'estat espanyol això ho va permetre i fins que no va haver-hi una resolució d'un tribunal europeu que va sancionar Espanya, l'estat no es va veure obligat a modificar aquesta llei i, per tant, evitar que hi haguessin marques com BioCentury, Biomanant, iogurts bio, que eren clarament un frau en el mercat. Veieu, per tant, que hi ha algunes empreses que poden ser molt vius utilitzant erròniament la paraula bio. Ser socialment responsables no només és complir la llei, és complir el sentit de la llei, allò que espera la ciutadania, la societat, de les lleis, perquè el legislador ha intentat recollir aquella inquietud i aquell sentiment que hi havia. Fer trampes utilitzant coses que no estan prou ben regulades, com era el cas espanyol intencionadament, és fer un frau de llei, no té res a veure amb la responsabilitat social. Segons la FAO, l'agroecologia contribueix directament a 9 ODS. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!